Exacte. Molt bé, doncs tenim ja en línia el Dani Luco, com ara ens explicava el Vladi, ell és impulsor del torneig Chess Pong, que ja va per la 9ª edició i que ara el 10 de juny celebra aquesta nova edició, i a més ell és jugador federat d'escacs i també jugador federat de ping-pong. Què tal, Dani? Molt bona tarda, molt bé. Aquí, mira, contents de conèixer-vos. Sí, no? Escolta, és un... Roda de Ter ho situo, però la ràdio de Roda de Ter no la situo, i sí. Bueno, està al mig de Roda de Ter. Miquel Martí Pol, Per mi el més famós de Roda de Ter, Miquel Martí Pol. Sí, senyor, tota la raó. Els altres que heu dit també no estan malament, sí. Molt bé, Dani. Escolta'm una cosa, explica'ns una miqueta què és això del Chess Pong. Això del Chess Pong, seré molt sincer, o sigui, mètode japonès o mètode xino. Un dia estava mirant notícies d'escacs, mirava la web chessbase.com, una de les més reputades, i vaig veure chessboxing. Dic, hòstia, chessboxing, dic, aquests són capaços de combinar un combat de boxa amb una partida d'escacs? I sí, com que en aquest món hi ha gent per tot, i m'ho vaig estar mirant, vaig veure com ho combinaven, i jo, que escolta'm, tota la vida he jugat a ping-pong o a tenis taula que diem els federats i escacs també he jugat tota la vida i federat ja des del segle XX i dic, hosti, doncs, ja tinc el nom, dic, Chess-Pong, sona tant, diu, Chess-Pong, que hem de fer alguna cosa, I sí, doncs, mira, hem de fer alguna cosa i que ara ja farem la 9ª. Hem intentat fer una a l'any. Crec que ens hem saltat un any, que em sembla que és l'any del Covid. Del Covid. Però sí, no recordo malament, la primera va ser el 2013, doncs ara, exacte, el 2020... no, potser ens hem saltat dues. No. Sí, potser ens hem saltat dues a del Covid, però bé, aquí estem, sí, a punt de fer la 9ª edició. Escolta, i teniu competència? És a dir, hi ha un altre torneig del mateix estil que combini els escacs i el tenis taula? A nivell català, algú altre n'ha fet. El típic, algú que el ve a jugar, diu, passa'm les bases. Però ara tenim una taula hàndicap, sí, colló, i tant. Aquí les tens, les bases. I a nivell Google, YouTube i això, no he fet gaire recerca, però em sembla que l'última vegada que ho vaig mirar, que ja fa molt, diria que a Itàlia ja hi havia un club de Chess Pong. I, per exemple, a Holanda, que hi ha un jugador molt bo, segur que el Vladimir el coneix, l'Anish Giri, em sembla que també quan l'editor de la revista que tenen allà en holandès, doncs també un cop l'any fa un event, em sembla que l'event era... Bueno, no sé si era ben bé Chess Pong o simplement jo vaig veure que sortia Anish Giri jugant a ping-pong. I doncs mira, escolta, a veure si un dia podem fer venir i fem un Chess Pong amb ell. Estaria molt bé. Escolta, el torneig ja va, dèiem, per la 9ª edició, que és una passada. Quina mitjana de jugadors hi participa? Ara, aviam, jo crec que deurem ser uns 30. Déu-n'hi-do. Realment, el rècord, crec que mai hem passat de 40. El primer any, si no recordo malament, vam ser 17. I també et diré, bueno, és això, ens sentim còmodes, sí, o sigui, com més gent tens, més costa organitzar. I, home, si fóssim molt poquets, potser també diria mai, per tant, poquets no cal. Però és això, o sigui, entre 25 i 35, els últims anys sempre fem això, entre 25 i 35. Clar. I a veure, i això com funciona? Com funciona un torneig com aquest? No, doncs, aviam, mira, si tu i jo ens hagués de tocar, diguem que per sorteig, el quadro ja determina si comencem amb ping-pong o escacs, que comencem amb ping-pong i jo jugo amb tu, i home, jo sí, com que ja fa anys que hi jugo i tinc més nivell... Em guanyaràs, sí. Podria ser que sí, però bé, mai se sap, exacte. Però va, suposem que guanyi 21-8. Dic, ostres, vas fent els teus punts i vas aguantant 21-8. Doncs llavors ens hem d'anar a fer una partida d'escacs de 5 minuts, però com que entre tu i jo tenim 13 punts de diferència, normalment agafem aquests 13 punts i els reconvertim, o sigui, en una taula de segons, fem un handicap que es diu, i llavors potser tu començaràs a escacs amb 2 minuts i jo començaré amb 5 minuts. I el que guanya la partida d'escacs guanya. O sigui, així de simple. I al revés, si comencem a escacs i escacs tu ets millor que jo i tu em peles amb 35 segons, però peles vols dir, clar, m'has fet mat, o sigui, aquí sí que no has d'abandonar, simplement vas a fer mat. Doncs, escolta'm, llavors potser comencem a ping-pong 17-0 a favor teu. D'acord. I jo diria, hòstia, 17-0, només que em faci un parell de bolles, dic, ja m'ha guanyat aquest home. I escolta'm una cosa, a mi em surten dos dubtes. Primer, quan fem un torneig d'escacs hi ha una sèrie de taulers, si sou 30 hi ha una sèrie de taulers, 15 taulers per jugar tots 30. Com us ho feu amb el ping-pong? 15 taules de ping-pong? No, nosaltres anem fent grups i ho fem el que podem. Però bé, més o menys va sortint per això, o sigui,
normalment d'entrada sempre fas grups, o sigui, és això, que som 30, doncs 6 grups de 5, allà juguen tots entre tots, llavors dius, els 2 primers en queden 10, ja comences a quarts de final o a vuitens, fas alguna prèvia per tenir eliminatòries directes, llavors has de fer eliminatòries directes. Però normalment és això, dir que amb 6 taules de ping-pong i 6 taulers el muntem. I al final ens adaptem, o sigui, si algú... Diguem que és això, que no exportem la idea, però si em ve algú i em diu jo tinc 2 taules de ping-pong i de taulers d'escacs, home, taulers d'escacs és més fàcil potser trobar-ne taules de ping-pong. Doncs sí, ho podríem muntar en mida. Però bé, en aquest sentit, cap problema. I escolta'm una cosa, a mi quan dius taula de handicaps, a mi això em sona golf, d'entrada. Suposo que és una manera d'equilibrar una mica, no? Que no estigui molt desproporcionat. Però com valoreu el nivell? És dir, ve una persona allà que no ha jugat mai, no està federada a ping-pong, però més o menys juga. Com valoreu el handicap? Com funciona això? Sí, no, bé, el handicap al final és això. Si el handicap és exacte, tu i jo comencem a escacs o comencem a ping-pong, en funció del resultat, o sigui, el que determina és el segon resultat. D'acord. Sí. No, d'entrada l'únic que fem és donar, com que els 2 escacs s'ho treballen molt bé i tenen un elo, que en teoria l'elo és el rànquing, no? Jo ara estic, setmana que ve me'n vaig a Austràlia, jo què sé, a menjar carn de cangur. Si arribo a Austràlia i em trobo un tio que juga molt a escacs, jo dic, doncs mira, jo a Catalunya, hosti, soc 1.950 d'elo català i de l'OFIDE soc 1.600 i pico, que és el que soc. L'australià aquell, poc o molt em pot ubicar, entenc jo. Si em ve un tio i em diu jo soc 2.000 de l'OFIDE, dic, coi, vale, juguem, però si no em guanyes, alguna cosa passa aquí. O sigui, en teoria és això, l'únic que fem amb els rànquings és d'entrada assignar caps de sèrie. Assignar caps de sèrie i d'allò. Però no, el handicap realment és això, és taula d'equivalències. Més que handicap és la taula d'equivalències. Jo tinc una pregunta per tu, soc en Gerard. A veure, quina seria la millor combinació per guanyar el torneig? Ser molt bon jugador d'escacs i molt paquet de ping-pong, al revés, o tenir un nivell equilibrat dels dos? Jo veig que els que normalment triomfen potser destaquen molt amunt, però amb l'altre se saben defensar. Així de clar, sí. O sigui, ser molt bo només amunt, jo diria que malament. Hosti, malament, aviam, si ets capaç de guanyar tothom en 20 segons escacs i sempre comences 20-0, home, però no, jo he vist remuntades, o sigui, he vist començar 20-0 algú i perdre. Sí, això, amb les 8 edicions que hem vist ja s'ha viscut. O al revés, sí, començar escacs en 20 segons i que dius, bueno, en 20 segons o sigui, guanyaré i guanyar l'altre. O sigui, però el normal al final és això, és ser que siguis molt bon amb un s'entén, però amb l'altre sàpigues defensar-te. I quan ho fèieu sense hàndicap, què passava? Quin era el problema de jugar aquests torneigs sense el hàndicap? Per què ho vau introduir? Bueno, el primer i el segon any crec que ho van fer, van voler copiar molt el chessboxing, que el chessboxing, si ho tinc ben entès, que tampoc no ho tinc del tot clar, són 2 minuts fotent-se amb porros, 2 minuts jugant a escacs. I aquí vam dir, farem, també és això, ens vam inventar, però vam dir, farem 10 jugades amb una cosa, farem 10 jugades amb l'altra. Però aquí sí que era massa complicat tot. Jo, per exemple, recordo el primer any que vam canviar de ping-pong, vam anar als escacs i ens vam trobar uns que estaven allà jugant. Pensant que havíem vist el tauler allà i de veritat, muntem peces. I no, dic, serem nosaltres que veníem del ping-pong. I llavors vam dir, escolta, no ho compliquem tant, que la vida ja és poc complicada, fem la taula d'equivalències i avall. Molt bé, i alguna anècdota d'aquelles per destacar l'historial que ja tens prou llarg? No, bueno, això, cosetes d'aquest tipus, ja et dic, això ens va passar el primer o el segon any, que sí, no sé quin partit era, i clar, tothom, o aquest jugava a ping-pong o aquest jugava a escacs, i algú devia trobar allò, devia dir, no, això no pertany a ningú, i s'hi van ficar. No, coses d'aquest tipus, hòstia, dic, gràcies. I no, anècdotes d'aquestes, o cosetes d'aquestes. Però bueno, allò, una d'aquelles que diguis, hòstia, és que aquesta m'ha recordat tota la vida, encara no. Molt bé, i ja per acabar, mira, aquí a la comarca d'Osona, recordo que va haver una època que estava parlant-se de fer una mena de combinació de futbol i escacs. Va estar a l'aire, així, abans de la pandèmia, crec, de fer una combinació de futbol i escacs, no? I també estaria una combinació interessant. No sé si coneixes alguna altra combinació, tu parlaves del chessboxing, que a mi també sembla una cosa bastant bizarra, no? Però chessboxing... Bueno, mira, jo he jugat tornejos... Jo en el seu moment vaig jugar en torneig de pàdel i ping-pong, i em sembla que se'n fa algun, que també, bueno, clar, anava per parelles, tot anava per parelles, el pàdel i el ping-pong, també no sé com ho comptaven,
I fa molts Què anys... feien? Jugaven a pàdel amb pilotes de ping-pong? O al revés? No, això no. Cas seu, que llavors et trec a la raqueta i dius, cas seu. I jo en el seu moment recordo que vaig estudiar Erasmus a França fa molts anys, masses ja, i allà, per exemple, es va fer el torneig de les 7 raquetes, que jo me'l vaig emportar, a Igualada, al meu poble. Que el torneig de les 7 raquetes em sembla que era dissabte al matí jugaves a squash, potser dissabte a la tarda ping-pong i diumenge a badminton. I un altre també hi havia el tennis, que, hosti, jo vaig descobrir allà el badminton i dic, collera, jo pensava que el ping-pong era físic, però el badminton encara més. No, el badminton també té la seva, sí. Carambes. Molt bé. I per mi eren els que destacaven a badminton, allà sí que es van ficar, sí, s'ho van passar bé amb els que no en teníem ni idea. Però no, aquestes combinacions, sí, se'n van fent. Doncs molt bé, Dani, escolta, un plaer haver-te conegut. Enhorabona per aquesta iniciativa, la trobem super original i super xula. I endavant les atxes, a la 9ª edició. Fantàstic. A veure si ens veiem un dia aquí a Roda de Ter i en fem una per aquí. Segur que sí, ja està fet això. I una abraçada ben forta. Ja parlarem amb el Vladimir. Sí. Sí. Molt bé, Dani, fins la propera. Bona tarda, vagi bé.